destinacions exòtiques i, d'altra banda, han vist com creix la demanda d'aquests tractaments entre els treballadors que han trobat feina en alguns d'aquests països. A la unitat d'atenció al viatger de l'Hospital General de València s'ha multiplicat el treball en qüestió de dies. Me'n vaig a Nepal aquest estiu d'un mes i una setmana o un mes i 15 dies, més o menys. I me tinc que ficar moltes vacunes, exactament no sé quantes. S'ha preguntat el recorrido que necessitàvem, que íbamos a hacer, i según las zonas donde íbamos a estar, sobre todo las noches, que es cuando pican los mosquitos, nos han recomendado unas vacunas o otras. L'hepatitis A, la malària o una indigestió poden complicar el viatge i després la tornada a casa. Més si cal ara que la manera d'anar de vacances ha canviat. Desde el punto de vista sanitario son viajes de mayor riesgo, porque la gente lo que hace es, en vez de acudir a un viaje organizado, lo que hace es adquirir los billetes de ida y vuelta por internet. Y nosotros necesitamos ese recorrido para hacer una previsión de què hay que poner de vacunas o què hay que dar de medicación de malaria. Els que fan només turisme s'afegeixen des de fa uns mesos les persones que troben feina en eixos països. Partíamos de una petición por parte de la población, fundamentalmente la gente que se está yendo a trabajar para hacer consejo al viajero, que ya llenaba las consultas, y a eso se le ha sumado todas las personas que van a viajar en verano. Requereix almenys un període de 28 dies per a poder posar les dosis de vacunes preventives. Estos experts recomanen mantenir les pautes una vegada s'ha tornat a Espanya perquè els tractaments siguin completament efectius.